La Mercè busca feina des de fa un any. Fins ara ha treballat sempre com a administrativa, però voldria reorientar la seva carrera professional a l'àmbit de la sanitat com a auxiliar clínica. En aquest procés de recerca de feina, ha volgut comptar amb l'acompanyament que li ofereix el projecte Reinventa't del Punt Òmnia de Santa Coloma de Cervelló. Es tracta d'un espai on dones de mitjana edat poden millorar la seva ocupabilitat a través d'eines tecnològiques. Bé, nosaltres tenim el Reinventa't, que és el que pretenem és que vegin eines que els podem millorar, que els podin donar avantatge competitiu en el cas de presentar-se a processos de selecció, com ara videocurrículums, com a currículums webs, com ara xarxes socials laborals, totes aquestes, ja no diria novetats, però sí eines que encara no són molt, molt, molt massives i que potser els donaran aquest avantatge competitiu en un procés de selecció. L'itinerari consta de 8 sessions individuals que les participants poden triar en funció de les seves necessitats. Les primeres classes tracten temes més bàsics com l'elaboració del currículum o els portals de recerca de feina. A les darreres es coneixen eines més avançades com el videocurrículum. La major part de participants procedeixen de sectors especialment castigats per la crisi, com la construcció o les tasques administratives. De forma paral·lela a l'aprenentatge d'eines TIC, també es treballa per a reorientar la seva carrera professional. D'aquí neix el nom del projecte, Reinventa't. Tot i que no és l'objectiu principal d'ensenyar-li als nous diguem, sectors que pugui haver feina, però sí que anem parlant al llarg de l'itinerari i bueno, elles mateixes ja es van adonant que aquest sector potser ja no tornarà de tanta feina de construcció o d'administració i que han de pensar en d'altres històries. És per aquest motiu que, per exemple, en aquest últim itinerari que estem fent hem inclòs un taller d'emprenedoria. Pensem que és important potenciar les possibilitats d'emprenedoria davant d'uns sectors que ja no existeixen i que hem de pensar en alguna altra cosa. Es tracta de la quarta edició del projecte, que té una durada aproximada de 2 mesos i mig. Les usuàries surten més preparades en les seves capacitats digitals i, a més, poden compartir dubtes i frustracions amb les seves companyes, tot millorant la seva autoestima. A nivell formatiu pots compartir coses, sinó també a nivell personal, perquè clar, de vegades estàs molt, molt, molt baixa de moral i veus que, bueno, que no és cosa teva, que ja és una cosa general, no? Llavors ens ajudem una miqueta també totes. Et trobes que hi ha persones de la teva mateixa situació, no? I a vegades dius, estoy, no? I bueno, és una mica entre unes i altres crec que et vas animant, no? Bueno, pues aviam, si, no sé, també necessites algú que a vegades et doni una mica d'empenta, no? Et manté continuant estant lluitant, no? Que et van dient experiències d'ella, doncs mira, jo estic aquí, jo estic, m'ho estic mirant aquí, perquè és que no totes dic, bueno, doncs quan trobeu vosaltres feina, em deixeu els fills en el meu negoci. L'Antonio, dinamitzador del Punt Òmnia de Santa Coloma de Cervelló, considera que l'empoderació d'aquestes dones és la clau principal per no deixar passar oportunitats laborals. Que sempre els dic que s'ha d'atacar esto por tierra, mar i aire. Què vol dir això? Vol dir, bàsicament, que sobretot no s'han de deixar passar les oportunitats. No només has de fer el currículum en paper, mira de fer-lo d'altres maneres. Has d'estar a les xarxes socials laborals perquè potser perds alguna oportunitat. Hi ha un percentatge de feines que passen pel davant si estàs a la White. Si no estàs a la White, no passen pel teu davant. Llavors, jo sempre els recomano que estiguin molt atentes a tot, que no deixin perdre cap oportunitat, que estiguin a l'Infojobs, evidentment, que estiguin al LinkedIn, que estiguin a tot arreu, perquè mai se sap per on vol venir, pot venir la feina. L'acompanyament d'aquestes dones es completa amb una sessió lliure cada setmana, on reben assessorament personalitzat i poden repassar el que han après durant el programa. El Punt Òmnia de Santa Coloma de Cervelló està d'enhorabona aquest 2013. A més de repetir l'èxit del Reinventa't, han estrenat un nou local.